Hola, amics de l'Eixample, què tal? Veniu a córrer, si us agrada córrer, al Correbarri, el 16 d'octubre. Són res, són 10 quilòmetres. Per vosaltres, la gent de l'Eixample, és res. Si teniu allà uns carrers enormes, segur que guanyeu, segur que sou el primer barri. Jo us miraré, assegut des d'un racó, amb una cerveseta.